resistencia para nuestros ancianos. Tenemos que finalizar y adecuar la piscina municipal, como todos los grupos políticos han mencionado. Equipaciones a los asistentes sociales, rutas verdes de paseo y bicicleta. Rutas verdes de paseo y bicicleta y equiparar nuestra costa de proyectos para favorecer la imagen de toda nuestra playa. Paseo, toda nuestra costa es ideal y potenciarla al exterior de cara a nuestro turismo nacional y extranjero. Propondremos el ocio y la limpieza de las heces de nuestras mascotas, garantizando el civismo en el municipio. Garantizaremos la participación ciudadana en todos los ámbitos. Los ciudadanos son los que deben exigir y nosotros intentar de dar soluciones con respeto y humildad. Propondremos la hostelería en nuestro pueblo, costero, con 15.000 habitantes que no tienen ni un solo hotel, con garantías de servicios para fomentar el empleo. Promoveremos y potenciaremos el turismo y los servicios. Queremos más emprendedores y favorecer a las pymes, sin olvidarnos de nuestro polígono industrial, claro está. Facilitaremos los trámites para la apertura de nuevos negocios con ayudas fiscales de hasta un 95% en pagos de dos plazos de un 50% los seis primeros meses, un 50% los siguientes seis meses. Promoveremos y fomentaremos el empleo con una demanda local para aquellas torrenses en desempleo. Creemos que el trabajo es imprescindible para sobre todo nuestros jóvenes de nuestro municipio. Priorizaremos las infraestructuras que generen rentabilidad social. Es una base fundamental que lo tenemos que llevar todos. Ciudadanos pretende bajar el impuesto de ocupación de vía pública. Ayudaremos a regularnos según una ordenanza municipal. Los impuestos a los comercios, según la actividad que corresponda. Y anularemos las zonas azules, fomentando los parkings disuasorios sin ambición recaudatoria, para que nuestros turistas se queden en el pueblo y no estén mirando el reloj para marcharse porque les pegan un sablazo en la zona azul. También quería dar un punto que creo que es necesario. Creo que llevamos mucho tiempo. Los que me conocéis sabéis dónde he estado y en qué plataforma he estado. Quiero dar gracias también a los que han ayudado a las plataformas, partidos políticos y demás personas. Pero sí que es verdad que necesitamos la salida y dar solución a 500 multas de radar que están todavía en estudio, de una forma administrativa, y dar ejemplo de igualdad ante todos y a la Administración. Muchas gracias. Ara és moment de Toni Sacristán, de la candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu. Disposa de 4 minuts 25 segons. Vale, gràcies. Tenim molts projectes per la vila de Torredembarra, però ni que sigui que en complim un ja estaríem bastant contents i contentes. És el que fa la democràcia directa i el poder popular. L'entrada de la CUP a l'Ajuntament ha de ser un impuls. Ha de ser un impuls i ha de significar que la participació, el control democràtic, la transparència i la democràcia directa tingui un efecte real a Torredembarra, que no només siguin promeses, sinó que es reformi l'actual reglament de participació ciutadana si fa falta i que les decisions que prenguin els veïns i les veïnes tinguin un caràcter vinculant, que això ningú ho ha dit. Tothom diu participar, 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 però volem que això sigui vinculant. Per tant, caldria reformar o fer de nou els actuals reglaments de participació ciutadana i el ROM. Proposem mecanismes per arribar a la ciutadania i que la ciutadania decideixi sobre els afers polítics, econòmics, socials, culturals que ens afecten com a torrencs i torrenques, com són assemblees de barri, com és el Consell de la Vila, com són taules específiques sobre temàtiques concretes, que pot ser taules contra la pobresa, taules contra la corrupció, contra l'ocupació, etc. Volem referèndums municipals per decidir totes i tots allò que... Referèndums municipals per decidir totes i tots allò que ens afecta, allò que volem pel nostre poble. En definitiva, volem que la ciutadania tingui un pes en les decisions que es prenen aquí al consistori. Per tant, també volem que s'obrin els plens, que es convoquin amb temps, que siguin transparents i que la gent pugui preguntar, no com és el nostre cas, que hem passat dos anys seguits, que amb l'anterior alcalde, cert, no hem pogut participar en cap plenari d'aquí a la vila de Torredembarra. Per tant, fer un exercici de transparència i de participació ciutadana.
Som la veu al carrer que volem portar la veu al carrer de les institucions i nosaltres obeïm el que diu el poble. És el nostre tarannà i d'aquí no renunciem. He dit que si aquest projecte es compleix ja estarem contents i contentes. I un incís pel Partit Popular, ja sé que no és un cara a cara això, però estarà tenint nassos parlar de les dones quan és el seu partit que legisla i que governa l'estat espanyol i que tingui nassos ara a parlar dels drets de les dones quan el primer que podria fer vostè és aturar o deixar sense efecte la contrarreforma de la llei de l'avortament, deixar les dones així si volen parir o no volen parir i començar a deixar que les feines de cura i reproducció no siguin remunerades. Gràcies. Ara és el moment per Agnès Llorac, de Nueva Opción Demócrata, disposa de 6 minuts 40 segons. Volem prendre mesures administratives que garanteixin la transparència en el gasto, reduint-ho al màxim i optimitzant la gestió. La realització d'una auditoria externa global pel gasto i la gestió del patrimoni per prendre mesures correctores, planificar el gasto i exigir responsabilitats si fos necessari i que se les donin. Això també ajudarà a eliminar duplicitats i gastos superfluos, a la viabilitat de les inversions en curs i a la seva implícit dels pressupostos actuals i per venir. Volem la transferència en els concursos i les adjudicacions. Accions a mitjà plaç volem requerir més planificació. Coses orientades a crear i a atraure a nous inversors i noves formes de negoci. Torredembarra podria ser un gran poble, però no tenim, ens falta ni banca ni infraestructures hoteleres i de molta manera, i crec que es podria fer i es podria, creiem que es podria fer, que es podria gestionar tant a nivell privat i o públic. També volem fer a llarg plaç proporcionar sostenibilitat en el temps, i cuidar també el que és el medi ambient. Poder cuidar una miqueta d'aquest poble, donar-li realment la qualitat de vida que es mereix i no deixar-ho penjat. Escoltem ara Rosa Maria Guasch, d'Avui Democràcia Ara, disposa de 2 minuts 15 segons. Nosaltres ja en les anteriors intervencions ja hem anomenat moltes de les coses que teníem intenció de fer. Construir una estació d'autobusos, un parc públic cèntric, picants, un polígon lúdic, xarxes pluvials, actuacions per millorar la imatge de Torredembarra per retornar l'encant al nucli antic, en turisme, impulsar el turisme d'emprenedors i sostenible que creï riquesa, en sanitat, treballar per la construcció d'un hospital lleuger. Vaig bé. Per nosaltres hi ha 10 punts al darrere que són indispensables del nostre programa, que és rebaixar el coeficient de l'IBI, ja sé que alguns arronsen el nas, jo crec que és necessari, que s'ha de canviar la tendència i que Torredembarra ha de començar a pensar en les persones i en què puguin arribar a poder pagar les seves deutes amb l'Ajuntament i amb el seu grau. Reduir l'atur a través del nou servei d'ocupació i creació de noves empreses, ajudant-les amb el tema fiscal i amb tot el que faci falta, crear uns plans d'ocupació, no solament els que ens dona l'administració, sinó els propis, i després, per últim, abans que se m'acabi, jo vaig i parlar de crear un menjador social destinat a la gent gran, o bé buscar un sistema perquè puguin menjar en un establiment de restauració en un preu mòdic. No he parlat en cap moment de fer caritat. D'acord, ara és moment de Txelo Ruiz, recuperem Torredembarra, disposa de 5 minuts 20 segons. Recuperem el que tenim, recuperem la cultura lliure, revocarem els càrrecs si es demostren males praxis o desviaments en el mandat de la ciutadania.
Assegurarem la transparència de la nostra gestió pública i, si procedeix, la sotmetrem a la discussió a través de sistemes actius de participació ciutadana. Recuperem l'eix social, pressupostos participatius. Recuperem la reducció d'impostos a través i traves administratives. Recuperem garantir l'accés de les entitats a espais habilitats. Recuperem les vivendes buides dels bancs per lloguers socials. El més important, recuperem el benestar de les persones perquè som torrencs i no polítics. Anem ara amb Anna Magrinyà, de Convergència i Unió. Té 2 minuts i mig. He vingut a aquest debat amb 3 actituds que sumades assenyalen el camí que, el camí que tindré com a alcaldessa. Vull escoltar activament. Avui vinc aquí a explicar el nostre programa de govern, però també oferir el nostre estil, que no és l'enfrontament ni la tensió. Estic segura que totes les candidatures volem el millor per Torredembarra i jo em comprometo a treballar per encaixar totes les bones propostes. Crec en Torredembarra i crec en el somriure. Defenso el bon govern, el govern amable, obert, al costat del ciutadà. Però sobretot crec en els resultats. Vull transformar Torredembarra. Vull fer avançar el poble pel camí del benestar i de la convivència. Vull una Torredembarra dia a dia millor. Accepto el repte d'avançar el projecte a projecte per la Torredembarra de tots i de totes. Evidentment, governar és un compromís amb el dia a dia. Hem de fer que les coses funcionin, que els nostres veïns i veïnes sentin l'Ajuntament com un lloc proper, que administra els recursos de tots amb l'objectiu del bé comú. Tanmateix, l'obra de govern es concreta també en projectes específics, sense falses promeses que ens faran avançar. Nosaltres hem acceptat el repte, sabem la Torredembarra que tenim i també sabem la Torredembarra que volem. Volem impulsar tot allò que funciona i en el que no funciona hi volem fer millores i també volem afrontar els problemes. Estem segur que hi trobarem les solucions. És per això que vull destacar 10 projectes realistes, claus del nostre primer any de govern. Però vull remarcar que proposem un govern que és obert a tothom, obert a totes les iniciatives que sumin per Torredembarra. Auditoria financera amb participació ciutadana. Potenciarem el turisme familiar i esportiu i la cultura com un valor afegit. Farem un pla de senyalització i mobilització integral per tot Torredembarra amb una visió conjunta. Revisarem el contracte de neteja viària i de la brossa. Ampliarem les zones verdes i millorarem les que ja hi ha. I ampliarem els parcs infantils i de salut per la gent gran. Posarem panells de publicitat per tal de poder penjar els cartells en llocs de senyalització i penalitzar aquells que estiguin penjats pels carrers de forma inadequada. De fet, seré acabat ja, senyora Marinyà. Us ho deixo així. Gràcies. Escoltem ara Jordi Soler, del Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Té 1 minut 37 segons. Doncs anem ràpids. La primera, com que es tracta de projectes, el primer projecte que el Partit dels Socialistes vol consolidar amb aquest Ajuntament són les polítiques de consens. I les polítiques de consens, i a ser possible, amb les forces que siguin de Progrés. Això és per començar. I per què? Perquè necessitem obrir, jo crec que és prioritari en aquest Ajuntament o en els propers 4 anys, és que necessitem obrir un debat seriós, profund i de qualitat per parlar quina és la Torredembarra que realment volem del bon futur. Tenim que parlar de quin és el nostre pla general, com volem que es configuri la ciutat, tenim que parlar de com volem el nostre comerç, tenim que parlar com volem que sigui la nostra cultura, tenim que parlar de com volem que sigui el nostre ensenyament, etc, etc. I tot això ho hem de fer-ho amb polítiques de consens. Si el Partit dels Socialistes de Catalunya governa, la prioritat serà el consens, no només amb aquells que governin, sinó també amb l'oposició, perquè l'oposició creiem, perquè així ens ha la pràctica del Partit dels Socialistes, ha de ser també copartícip d'aquesta, de lo que és el govern. I han de fer propostes i han de facilitar que ells puguin també realitzar la seva tasca. Parlant de coses més concretes, evidentment iniciarem les obres de remodelació de l'antiga Nacional 340, però no amb l'antic projecte que val una barbaritat de diners i no els podrem treure d'enlloc. Tenim actualment una subvenció de Fomento de 600.000 euros per realitzar una de les parts
de la carretera nacional. Al mateix temps recordem que hi haurà una estació nova i aquesta estació nova també comporta que també hi haurà una remodelació per la part que li toca a Renfe. Tenim, per tant, dos espais, dos blocs forts, perquè nosaltres ho hem de cobrir com a ajuntament sense tindre cap mena de subvenció. A tot això ho hem d'enllaçar, que tinc temps? Sí? Tot això ho hem d'enllaçar i aquestes són les propostes de... Ja està? S'ha acabat. Ah, perdó. Senyor Soler. Gràcies, gràcies. L'Eduard Rovira, d'Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Municipal, ha exhaurit el temps, disposarà de 2 minuts després. Anem ara amb Ignasi Duran, grup Independents Torredembarra, Federació d'Independents de Catalunya. Té 4 minuts 21 segons. Perfecte, molt bé. En aquest darrer bloc, i per acabar finalment des del GIT, som conscients de la situació actual. És per això que el nostre programa que presentem és un programa realista i sense grans promeses, un programa amb seny i sentit comú. En quant a futurs projectes, la Torre no podrà iniciar a curt termini grans projectes, però sí treballar per a llarg termini i planificar la Torredembarra del futur. En principi, nosaltres preveiem no iniciar grans obres durant els propers 4 anys, però sí preveiem acabar tots aquells projectes ja existents que resten pendents d'execució. Com he dit abans, projectes com les piscines municipals, l'auditori i teatre són els que hem d'acabar i posar en funcionament abans d'iniciar de nous. El que sí podem tirar endavant són petits projectes de millora de ciutat com la creació de parcs infantils, la xarxa de parcs canins, l'adequació de zones abandonades com a solars, transformant-los en zones d'esbarjo, millora en els aparcaments públics i usuaris existents, millora estèticament de les entrades, de les principals entrades i sortides de Torredembarra i d'altres propostes que podeu trobar doncs, a la nostra web, 3w.ignasiduran2015. En definitiva, tots aquests projectes i d'altres també que per temps avui doncs, no podrem explicar i aprofundir seran executats al llarg del mandat 2015-2019 en funció sempre del pressupost municipal i la capacitat financera de l'Ajuntament. Moltes gràcies i moltes gràcies per convidar-nos aquí en aquest debat. Escoltem ara Núria Gómez, del Partit Popular. Té 4 minuts, 4 segons. Moltes gràcies. El meu tarannà no és de desqualificar ningú. Jo he vingut aquí a presentar els meus projectes, els projectes del Partit Popular, i penso que la gent que entra en tipus de desqualificació perd el seu temps, cosa que jo no faré. Els projectes que nosaltres tenim per Torredembarra és potenciar, ja ho hem dit abans, el viver d'empreses per empresari, per joves emprenedors, és potenciar la creació mitjançant la Generalitat, evidentment qui ho ha de fer, de l'estació d'autobusos. Farem el casal de joves, que ja està el projecte començat, el punt d'informació juvenil a peu de carrer, el PIG l'adequarem als espais, adequarem el PIG perquè tots els joves hi tinguin cabuda. Farem espais de cultura urbana dins del municipi. Donarem viabilitat al teatre, ja hem explicat abans com ho podíem fer donant l'explotació a grans companyies de teatre. Cobrirem la piscina, no és tancat, hi ha un projecte que es pot assumir. Potenciarem l'arquitectura bioclimàtica, que és respectuosa amb el medi ambient. Bonificarem les empreses que ho facin i baixarem l'IBI als usuaris d'aquestes construccions. Crearem el viver d'empreses, que és la nostra obsessió i el nostre objectiu primordial, que això crearà molts llocs de treball. Farem la revisió del Pla General, és una cosa que s'hauria de portar a terme en aquesta legislatura. Farem un control, però amb control ben entès, com un pla d'usos dels comerços de Torredembarra per controlar no els comerços xinesos que ja estan en aquest moment i que són benvinguts, sinó perquè no se'n posin un al costat de l'altre. Volem potenciar els empresaris que contractin persones del nostre municipi. Farem la creació del museu, com hem explicat també. Potenciarem moltes coses i molts projectes, sobretot també en turisme. Potenciarem el turisme familiar i de qualitat, el que tenim i el que ens pugui venir. Recuperarem la festa del Mercat del Mar, la permanència durant tot l'any de xiringuitos a la platja, que en aquest moment no en tenim ni un. Potenciarem els esports a la sorra, el manteniment de les passarel·les i les dutxes a la platja, creació d'aparcaments gratuïts a peu de platja. Mantindrem la neteja exhaustiva de les platges durant tot l'any. Promocionarem
la policia de proximitat a la platja amb coneixements de les llengües catalana, castellana i anglesa, protecció dels espais naturals a la platja, els muntanyans, evidentment. Adequarem la senyalització, està ja en vies de portar-se a terme aquest projecte, la senyalització dels punts d'informació d'hotels, d'allotjaments i d'altres coses que fan falta al nostre municipi. Adequarem la senyalització i la potenciació de la ruta verda d'interès cultural i natural del camí de Ronda. També, evidentment, la cultura, la nostra cultura. Partint del que ja tenim, que tenim coses molt interessants en festa i en cultura, s'ha de respectar i potenciar a partir d'aquí. Farem, volem que sigui Torredembarra un punt de referència cultural per tot el Baix Gaià. Volem que Torredembarra sigui aquesta ciutat que va creixent, que ja té més de 15.000 habitants, el lloc ideal per treballar, per viure, per fer-hi arrels, per potenciar la nostra cultura, la nostra festa, les nostres platges, el nostre turisme. Crearem llocs de treball. Torredembarra és un lloc meravellós per viure. Moltes gràcies. Escoltem ara Lluís Sunyer, de l'alternativa Baix Gaià. Disposes de 53 segons. Bé, ho sento, però ho tenia que dir, després de 4 anys governant, de tot això no he vist res, però bé, insisteixo, fiscalitat, empresa, són les nostres prioritats, polítiques socials són les nostres prioritats, el polígon industrial és la nostra prioritat i aquesta és la feina que vol fer Alternativa els propers 4 anys, sobretot una actitud de fermesa davant les fantasies que a vegades estem escoltant. Gràcies. Acabem amb l'Albert Bonet, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, l'Entesa. 53 segons, també. Micròfon, si us plau, micròfon, que estem sonant en directe. Dic que de les 90 propostes que creiem que es poden fer a Torredembarra, només en seleccionarem algunes. Volem fer audiències públiques des d'on escoltar propostes, queixes i consideracions amb el compromís de respondre o directament, públicament, o abans d'una setmana si cal. I consultes vinculants de projectes concrets de resolució de problemàtiques o postures sobre temes de sensibilitat ciutadana. Volem apostar per l'emprenedoria amb assessorament i formació. Revisarem tots els expedients dels darrers 7 anys per comprovar la seva resolució i treure les responsabilitats que siguin necessàries. El pla auditor dels comptes, de la finançació, de la gestió del patrimoni, de l'energia, de la seguretat al municipi i molt concretament d'aquest castell que no té ni escala d'incendis. Replantejament del subministrament de l'aigua estudiant la seva recuperació i, si no fos possible, pot no ser possible, dels criteris de facturació fins a tendir a la facturació igual a consum i fora els mínims abusius. Subventar els accessos, s'ha acabat? Els accessos també els subventarem. Amb aquest final del quart bloc, ara sí que encetem el torn final, ja no us enganyem més els que esteu aquí al Saló de Plens de l'Ajuntament. Ara cada partit disposarà d'un màxim de 2 minuts per demanar el vot, si així ho creu oportú, i amb això tancarem aquest debat. Començarà a recuperem Torredembarra, a Txelo Ruiz, que té 2 minuts per sol·licitar el vot. I ja per acabar, volia dir que, bé, tothom em veu com una noia que no hi és, però sí que estic. He vivido la pobreza de las familias. He acogido a familias desahuciadas en mi casa. He regalado una ilusión, una esperanza a personas que han perdido todo, pero todo, ni un euro. ¿Y dónde estaba el gobierno que tanto apoya la pobreza, al cambio, a la pobreza energética, a los desahucios? Solo una persona, una regidora, una luchadora, se ha mojado junto a asociaciones como la que presido yo. Gracias. A todas las familias se ha dicho que se ha de dar una solución, y la solución es fácil. Solo se ha de tener un buen equipo, una gran unión y, sobre todo, comunicación con el Gobierno y entre el pueblo. Demano el vostre vot. Demanem, recuperem, demanem el vostre vot. Tots tenim una cosa en comú. Ganes de treballar pel futur de Torredembarra, per recuperar el que tenim. Per això estem aquí. Estem aquí perquè pensem que no fer res és pitjor que equivocar-se. Abriremos la puerta a l'esperança per a Torredembarra. Vota Recuperem Torredembarra. Junts podem. Juntos podemos. Gràcies.
tornarà per Avui Democràcia la senyora Rosa Maria Guasch. Bé, moltes gràcies. El pròxim mandat serà un mandat on haurem de conviure i haurem de fer molta reflexió, molta generositat, on hi haurem d'implicar-nos tots, tant els que estiguin al govern com els de l'oposició, i s'hi haurà de posar esforç, generositat, perquè la política no és per servir, sinó per servir-se. I els ciutadans de Torredembarra ens votaran perquè els hi donem tot... Silenci, sisplau. Sí. Els ciutadans de Torredembarra ens donaran el seu suport perquè després estem aquí en aquest ple, en aquesta sala de plens, i treballem en conjunt per tirar endavant Torredembarra. Torredembarra per damunt de tot. L'equip d'Avui Torredembarra defensa l'honradès i el treball. Són bona gent. Són gent que venen de les associacions esportives, socials, culturals. La majoria perteneixen a associacions culturals i associatives d'aquest poble i estan acostumats ja a fer una labor del dia a dia envers la torre. Nosaltres ens comprometem... Ens comprometem a defensar els interessos generals de Torredembarra per damunt dels particulars, especialment en els afers que estan sent investigats judicialment en aquests moments. I ens comprometem, si bonament se'ns dona confiança, com a mínim a realitzar un 80% del nostre programa electoral, que són aquelles petites coses, aquell dia a dia, que es pot portar a cap sense incrementar el gasto de l'Ajuntament. Moltes gràcies per haver-nos convidat. Voteu Avui Democràcia, una bona opció. Té la paraula Nova Opció Demòcrata, la senyora Agnès Llorac, que té 2 minuts per demanar el vot, si ho creu oportú. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per haver-me escoltat. Demano disculpes si he estat una mica tan nerviosa perquè no estic avesada a tot això, però de veritat us dic que tot el que us he dit des del fons del meu cor, eh? Moltes gràcies. El que heu governat fins ara no ho hem fet gens bé. La prova està que hem portat el nom de Torredembarra i s'ha arrastrat per tot arreu com un poble corrupte. És molt trist veure això. Ja n'hi ha prou. Les seves promeses estaran completament buides. No hi ha hagut cap transferència. I on són els diners del poble? Quins canvis veuran ara, si són els mateixos? El veritable canvi està amb la gent de Torredembarra, la gent de Torredembarra que vol treballar per Torredembarra. Tenim una cosa com un poble meravellós, el que estimem tots. Treballem per Torredembarra. I fem-ho bé. Vull dir, és igual que sigui la idea de dreta, d'esquerres. Totes les idees són bones si són i reverteixen a Torredembarra. Sisplau, voteu o no, que nosaltres som el canvi i estarem amb altres. Moltes gràcies. Moment ara per la CUP i per Toni Sacristán. Vale, la nostra cultura política i ètica no fa que demanem el vot per ningú, cadascú és lliure de triar a qui vulgui. El que sí que demanem és que aquest 24 de maig es voti més amb el cap que no pas tant amb la mà, perquè tenim la història passada que ens avala quan diem que molts prometen però molts no fan res. Aprofitaré per parlar del nostre codi ètic, que entenem que molta falta fa perquè les males pràctiques al consistori d'aquest i de molts altres no es tornin a succeir, com és ara la limitació de mandats. Entenem des de la candidatura d'Unitat Popular que la feina de regidor no és un modus operandi, no és cap professió. Ens limitem el mandat a 8 anys, 2 legislatures, ens limitem el sou, en el cas d'estar a l'oposició tindrem un sou que és la mitja interprofessional, en el cas d'estar al govern 2,5 cops la mitja interprofessional, no tindrem cap duplicitat de càrrecs. Els regidors que en aquest cas entrin en aquest ajuntament doncs declararan les seves rentes abans d'entrar i després de sortir també ho tornaran a fer, i no tindrem cap càrrec de confiança. Per altra banda, i aprofito la benentesa que des del nostre punt de vista per la candidatura d'Unitat Popular, aquestes eleccions municipals són claus pel futur d'aquest país també. Hem de fer d'un ajuntament que respecti els drets civils, socials, nacionals dels països catalans, i fem de la vila de Torredembarra
una palanca cap a la ruptura democràtica amb l'estat espanyol, per la ruptura democràtica amb la Unió Europea i per fer que els catalans i catalanes puguin decidir el seu futur lliurement, el seu futur. Davant de tribunals excepcionals com l'Audiència Nacional o tribunals que no tenen en compte la legitimitat democràtica del poble català i davant d'un estat que odia la democràcia, entenem que la millor opció és que els catalans i les catalanes votin lliurement el seu futur per fer d'un poble lliure, digne i solidari amb la resta de pobles del món. Gràcies. Té la paraula ara Toni Cruz, de Ciutadans. Muchas gracias. Bueno, aquí estoy escuchando, también somos nuevos, nos presentamos en muchos, casi 1000 municipios en toda España. Muchas cosas que hacer, sí que es verdad, unas se harán, otras no se harán, pero llevamos muchos años sin ver esas cosas de partidos que ya están gobernando y están apoyando a esos partidos que gobiernan. Entonces, nosotros estamos aquí para gobernar. Si no, estaremos para participar, ni más ni menos, pero sobre todo para ayudar a los ciudadanos, que es lo más importante que tenemos que tener. Los partidos, como he dicho, casi todo lo proponen, casi todo lo realizan, pero pasa un año, otro año, otro año y las políticas no se realizan. Tenemos que cambiar esas políticas. Debemos invertir en las personas, solamente en las personas y en la sociedad. Queremos transparencia sobre todo, y más en Torredembarra, y participación. Ciudadanos es una alternativa sensata al cambio. Los partidos de siempre no han conseguido lo que han prometido. Ciudadanos es un partido con ganas, joven y humilde, y la derecha y la izquierda no han conseguido lo que han propuesto. Ciudadanos es un partido con pocos recursos, y además se está viendo ahora en las campañas electorales, pero humilde, sobre todo humilde, donde otros no dejan títeres sin cabeza. Los ciudadanos de este pueblo necesitan sentirse atraídos y participativos. Sus políticos deben creerse que son trabajadores de sus ciudadanos. Los políticos están al servicio de los ciudadanos, no al revés. Tenemos que regenerar, cambiar este ayuntamiento corrupto con los que estuvieron y dejarnos de enchufismos y clientelismos. Y ciudadanos demanen el canvi. Uporta, volem la transparència, vota Ciutadans i si tu no ho vols fer, política, Ciutadans ho farà per tu. Moltes gràcies a tots. Toca escoltar ara Compromís amb Torredembarra, senyora Montse Gasull. Gràcies. A veure, a mi, com suposo que els que esteu aquí i els que ens escolteu, la veritat que el cap em dona tombs, perquè veig tota aquesta sala de plens amb molt bones intencions, amb molts projectes, la veritat, cadascú amb les seves idees molt respectables. Que hi ha persones que fa 6 anys que han estat al govern, que estan al govern, i jo em pregunto com hem arribat fins aquí. Com vam arribar fins aquí, si tant de seny hi havia, tanta transparència voleu, tanta fiscalització, tantes coses que ara s'estan dient en aquest programa, i en canvi hem arribat a lo més trist que es pot arribar en un municipi. Jo vull dir que quan parleu de transparència i controlar la transparència i parleu tant de transparència, jo us he de dir que transparent i honest s'hi neix. No s'hi fa, eh? Honest i transparent s'hi neix. Les intencions totes són bones. Aquí, per el que representem i en el fons dels nostres programes, evidentment que molts coincidirem i coincidiríem a fer les coses per Torredembarra i fer-les bé, i després, quan és l'hora de fer pactes, quin problema hi ha que no s'aclareix ningú. Si tots portem un programa i tots tenim unes idees molt bones, per què no s'aclareixen després els partits polítics, els grans, els petits i els que no són tan grans? És igual. Doncs bueno, perquè fins ara aquí en aquest poble només s'ha pactat sous i cadires, sous i càrrecs. No s'ha pactat mai programa. Val? Ens matem fent programes, ens matem aquí explicant-lo i després no se sabrà mai més res més segons com d'aquest programa. Jo espero que canviï, que aquesta vegada li donem el tomb i que no sigui d'aquesta manera. Jo us demano que visiteu la pàgina web, en aquest cas de Compromís, perquè hem quedat a la meitat, hem escrit un munt, nosaltres el temps ens ha passat molt ràpid, no sé què ha passat en aquest sector d'aquí, i allí trobareu tot el programa penjat, evidentment, i a més que podeu fer i teniu l'accés per poder dir les vostres opinions i les vostres idees. Un programa no es tanca mai. Va ràpid el temps i s'ha acabat. Només us demano que voteu amb sentit comú. Voteu Compromís amb Torredembarra, deixa'm-ho dir.
Ara és el torn d'Albert Bonet, el candidat d'Iniciativa per Catalunya. Entenem aquestes eleccions com un encàrrec, com un préstec d'una representativitat. Si ens feu confiança, treballarem sense pensar ni un instant que és una mena de designe de divi. Pertany al plenari de Torredembarra, té una part d'honor, però la part més gran és de responsabilitat. Hem de superar una etapa marcada pel personalisme. No s'hi val a dir que es va judicialitzar la vida política, no és correcte. La manca de diàleg i el camí d'enmig van portar que fos necessària l'actuació de la justícia per esclarir el que estava passant. Ja no s'hi val anar dient també que l'Ajuntament és molt complexa, que res és tan senzill com sembla, o que tu o un altre no entenem perquè ens manca experiència. Això s'ha acabat. Tots i cadascun dels veïns i veïnes de la Torre poden representar els seus veïns i veïnes. Si ho dubtem, estem alterant la simbologia més elemental d'unes eleccions democràtiques. És ben cert que quan un grup de veïns fa un pas endavant i s'ofereix a treballar, queda exposat. Les llums i les ombres es barregen. La nostra feina és que la transparència i la participació amainin aquestes foscors. La feina dels que han de decidir, tota la ciutadania, és fer-ho d'acord i estar al cas del que es fa. Cal que reclamin informació, cal que reclamem tots junts diàleg, cal que reclamem motius i els perquès, no n'hi ha un altre. El que no es pot explicar en política no està bé, això sí segur. Si una proposta no convenç ni el secretari o a la intervenció o als professionals que porten anys i anys treballant al municipi, cal parar, reflexionar i obrir un debat serè i intens fins a clarificar si és el punt de vista o la impossibilitat la que fa dolenta la idea. Com a alcaldable per Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida, Alternativa i l'Entesa, només puc oferir constància i tossuderia, que no és el contrari del diàleg i l'estudi de totes les propostes. Fem un pas endavant perquè tenim un programa, idees i el propòsit de treballar en un plenari que esdevingui un consell polític i afavorir que siguin els tècnics que contestin amb propostes, les opinions o directrius polítiques que tenim la responsabilitat de formular tenent a les demandes ciutadanes i a les conjuntures a cada moment. Hem de trepitjar carrer i parlar amb tothom. Deixem més lliures els departaments que a força de mullar-se cada nou regidor els hi hem fet perdre un temps que no té Torredembarra. Gràcies, senyor Bonet. Alternativa Baix Gaià, Lluís Sunyer, 2 minuts per demanar el vot. Sí, es fa difícil poder demanar el vot després de tot el que hem escoltat, doncs alguns tenim les de perdre. Però bé, jo l'únic que demano al ciutadà és que valori aquests 4 anys, és a dir, govern, oposició i actituds, sobretot actituds, d'acord? Alternativa, fins i tot se'ns va acusar de ser plataformeros, és a dir, que muntava moltes plataformes. Però realment des de l'oposició hem disfrutat, hem xalat, com diem aquí a la Torre, organitzant a la ciutadania per plantar cara problemes que ens plantejava l'Ajuntament, l'Ajuntament o les administracions. Vull recordar, perquè els anys passen ràpid, però després de les eleccions municipals del 2011, les preferents, ningú sabia que eren les preferents, jo tampoc, però com a regidor de l'oposició doncs ens van vindre Ciutadans i a través de la DICAE i el seu advocat els van poder organitzar i realment van començar a plantar cara a les entitats financeres de Torredembarra que havien estafat, malgrat que en un ple ens negaven aquesta paraula, estafat sobretot a gent gran de la Torre. El tema de les multes, també un instrument que Alternativa en el seu moment crea per aglutinar, perquè els regidors comencem a rebre doncs, persones afectades amb multes i per tant l'actitud sempre ha sigut en positiu. Un treball que sempre hem intentat buscar acords amb el govern que hi hagués, fos de dretes, d'esquerres, de centre, sempre hem intentat arribar a acords, a vegades ho hem fet i moltes vegades no. Hem portat les nostres mocions, el banc d'aigua, fins i tot tindre una plaça pel Nelson Mandela, és a dir, hem portat molta feina i moltes vegades se'ns ha quedat el tinter perquè se'ns ha acusat de no sé què. Bé, aquesta actitud és la que vull que valoreu i si és la que creieu que pot ser necessària pels propers 4 anys. En tot cas, gràcies per aguantar-nos, que Déu-n'hi-do. Gràcies, senyor Sunyer. A Ignasi Duran, del grup d'Independents per Torredembarra. Sí, gràcies. Nosaltres, al GIT, som una formació de govern que sabem que hem sabut gestionar i ho hem demostrat al llarg de tota la nostra trajectòria. Nosaltres, en el període 2011-2014, vam gestionar la regidoria de Turisme, Comerç, Promoció Econòmica i Indústria i el resultat va ser molt positiu, com es demostra a continuació. Vam fer obres als accessos al polígon industrial Roques Planes, vam ajudar a l'obertura de nous allotjaments turístics, hem donat suport a les diferents associacions empresaris al municipi, hem renovat la senyalització dels tòtems informatius a les platges, hem renovat amb nous espais de descans i plantes
el passeig marítim a cost zero aprofitant material en desús al magatzem municipal, a la seu del Patronat de Turisme, a la casona l'hem il·luminat potenciant l'imatge de municipi turístic, el far. El far hem aconseguit que el Port de Tarragona es fes càrrec de les obres de millora per fer-lo visitable i obrir-lo al públic, un dels nostres atractius turístics i patrimonials. Hem consolidat la presència del carrilet turístic, hem consolidat aquelles fires i events més interessants, Fira de Nadal, Festa de la Batalla, Fira d'Indians, Fira de la Cervesa. Hem apostat per actuacions de música en viu, hem posicionat Torredembarra a nivell internacional amb gran ressò mediàtic, amb l'organització del Campionat del Futbol Platja, l'Eurobeach Soccer, que per cert ja no es farà, accions de dinamització de comerç i a l'hostaleria, com el de tapes, jornades gastronòmiques. Hem renovat la mostra del Bull, hem apostat per la promoció turística online, amb nova pàgina web, nous vídeos de promoció turística, hem renovat els catàlegs d'informació turística. És per això que creiem que si al capdavant d'aquestes regidories ho han fet molt bé, en altres també ho farem i estem preparats. Per això, el proper diumenge, el 24 de maig, teniu l'oportunitat de fer-nos confiança i de que us representem com us mereixeu. Som la millor opció per a gestionar l'Ajuntament en els propers 4 anys, perquè som gent competent, amb formació i amb experiència. Per aquests motius, us demano el vostre vot. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ignasi Durant. Té la paraula Eduard Rovira, cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya. A les exposicions anteriors, Esquerra Republicana sobretot ha fet propostes de gestió sense grans inversions. Les inversions no es poden establir ara mateix d'una manera clara fins que no ens adaptem a la situació financera que hem de redreçar. I aquesta situació financera ja hem arribat per tot això que ha passat amb aquest Ajuntament els darrers anys. La millor resposta al que ha passat en aquest Ajuntament els darrers anys és votar. Per això animo tota la gent de Torredembarra a votar. 13 llistes són moltes i segur que tothom en trobarà alguna amb qui li coincideixi alguna cosa o s'hi senti còmode. Esquerra Republicana sabem que una participació massiva és la millor resposta a la corrupció i la millor aposta per canviar les coses. I que qui vagi a votar analitzi si cada llista és d'una persona o d'un equip, si només vol entrar a l'Ajuntament o té un projecte per tirar endavant, si defensa uns interessos concrets o creu en una Torredembarra en futur, si representa un passat fosc o pot presentar una trajectòria neta, si creu en el país o tant li fa, que també és important. I ja sabeu que Esquerra Republicana té un equip divers, de gent formada, capacitada i amb il·lusió. Té un projecte sòlid per tirar endavant, creu en una Torredembarra en futur i presenta una trajectòria neta. No demano simplement el vot per Esquerra Republicana. M'ofereixo, ens oferim per treballar entre tots el present i guanyar el futur. Ens ho mereixem, el futur de Torredembarra i el futur del país. Sobretot, també del país. Perquè convé que tinguem clar que estem en un moment important de cara a que els ajuntaments donin suport a un nou país. Voteu Esquerra Republicana. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rovira. Té la paraula Núria Gómez, del Partit Popular. Sí, gràcies. Soc Núria Gómez i em presento a l'alcaldia de Torredembarra pel Partit Popular. Primer, perquè tant per la meva educació com per la meva manera de pensar, de viure i entendre el món a grans trets, em puc englobar amb trets bàsics dins d'aquesta consideració de centre-dreta. Soc molt coneguda al poble pel meu treball des de fa molts anys, fa 40 anys que visc a Torredembarra. Primer, durant 8 anys, vaig ser corresponsal de premsa de la mà d'Antoni Coll, director del Diari de Tarragona. He fundat el grup de dones i he escrit 12 llibres, dels quals més de la meitat són de Torredembarra. Estimo Torredembarra. I això està per damunt de qualsevol ideologia. He treballat per les persones des de fa molts anys, que és l'únic que realment m'importa a mi i al meu partit. I he escollit aquest municipi per fer-hi arrels. No hi vaig néixer, però el vaig triar per fer-hi arrels. Vull ser alcaldessa, per treballar pel meu municipi, des del coneixement que em dona haver-ho fet intensament per les persones. Des de 2011 he estat al capdavant de les regidories d'ensenyament i coordinació d'actes i des del passat mes de juliol, tinent d'alcalde, regidora de joventut, d'infància i cooperació, de turisme, comerç i promoció econòmica. Soc oberta, participativa i sensibilitzada en la vida social i cultural del meu municipi. Però això no és tot. Tinc un gran equip al meu costat, que és qui em recolza, qui m'ajuda i tots junts tirem endavant aquest projecte. Tinc un equip amb...
Tinc equip, tinc programa, tinc il·lusió, tinc preparació i tinc temps per treballar per Torredembarra, al meu municipi, i portar a terme els projectes dels que avui hem parlat. Per tot això us demano el vot als ciutadans de Torredembarra. Vull ser la vostra alcaldessa. Vota Partit Popular. Moltes gràcies, senyora Gómez. A Jordi Soler, cap de llista del PSC, té la... Jo vull començar parlant de preocupació i també d'optimisme. Del resultat de 7 anys de govern de dretes va sorgir un 26J. I d'aquest 26J tenim el resultat que ara podem veure fins i tot en aquesta mateixa sala. Fa 4 anys aquesta sala estava plena i a baix hi havia moltes persones pendents de la pantalla. Ara, com heu notat pels aplaudiments, aquí només hi ha seguidors de llistes. Perquè hi ha més de 200 persones, pràcticament un 3% del cens electoral, que es presenta a les eleccions municipals de Torredembarra. L'herència del senyor Massaguer és el desencís i el descrèdit de tots els polítics de Torredembarra. I el meu missatge és d'esperança. Hem de creure en la renovació. Si alguna cosa hem après és que hem d'estar al servei del ciutadà i no el ciutadà al nostre servei. Si alguna cosa hem après és que hem de buscar persones amb vocació de servei. I si alguna cosa hem après és que qui vulgui fer-se ric, que es munti una empresa i si val se n'en farà i si no fracassarà. Per tant, a l'Ajuntament a treballar. El Partit dels Socialistes de Catalunya ha estat a l'oposició i des de l'oposició hem arribat al govern fent renunciant futurs rèdits polítics. Nosaltres vam renunciar al nostre candidat, que ara sóc jo, per tal de que s'arribés a un consens analitzat i poguéssim tirar endavant aquest Ajuntament i que no caigués en mans d'una gestora que ens vindria imposada des de Madrid i des del Partit Popular. I això ho hem aconseguit, ho hem fet. El Partit dels Socialistes de Catalunya està a Torredembarra, a les bones i a les dolentes, a les dures i a les madures. Veïns, veïnes, amigues i amics, però oi que ràpid, el dia 24 tenim una gran oportunitat per fer realitat un canvi important al nostre poble. El Partit dels Socialistes ha estat sempre present. Us oferim un pacte amb tota la població per els propers 4 anys. Prioritzarem les persones davant de tot. Anem acabant, senyor Soler. Voteu socialista. Gràcies. Gràcies, Jordi. Acabarà aquest darrer bloc a la senyora Anna Magrinyà, cap de llista de Convergència i Unió, quan vulgui. A Torredembarra es presenten moltes llistes perquè som un poble divers i plural. Però també hi ha moltes candidatures perquè hem viscut temps complicats, crítics i difícils, i això és un problema. Perquè generarà una fragmentació política i dificultarà el consens, i ens podem veure abocats a una ingovernabilitat. El meu compromís i el del meu equip, que m'acompanya, és acceptar el repte d'oferir un bon govern, un bon equip, per seguir ser centrals a Torredembarra. Som força de govern i proposem un bon govern que farà l'Ajuntament la casa de tots. Som un partit de servei als altres, no de servei a un mateix. No som un partit personalista. Torredembarra té molts reptes. Volem que sigui motor de creixement econòmic i de benestar. Volem un municipi tranquil i acollidor, de turisme familiar i de bona convivència. Volem el lideratge territorial amb una ciutat activa i ben equipada, on es viu bé. Volem fer costat a les persones i especialment a les que més ho necessiten. Volem un poble amb identitat, amb un fort sentiment d'orgull compartit. Nosaltres som defensors no som defensors de la política del subsidi, sinó som el partit de la feina i lluitem des de les nostres responsabilitats i des de les nostres possibilitats per generar-ne. El meu equip i jo tenim els reptes i proposem solucions. Avui volem afirmar que amb tota la il·lusió, amb tota la força, amb tota la responsabilitat, que acceptem el repte de liderar aquesta Torredembarra que volem i que afirmem que Torredembarra té solució. Jo he acceptat el repte de treballar incansablement pel meu municipi, que em va acollir ara fa 12 anys. Esmerçaré tots els meus esforços perquè tots ens sentim orgullosos de la nostra estimada i activa vila. Aquest és el meu repte, aquest és el meu compromís. Us demano el vostre vot, la vostra defensa activa d'aquest projecte. Dos minuts. Bueno,
si vosaltres accepteu el repte, nosaltres acceptem el repte. Bé, moltes gràcies pel fair play i per la voluntat dels 13 partits de ser aquí. Gràcies per haver explicat també totes les propostes. Ara seran els torrencs i torrenques els que hauran de decidir el proper 24 de maig. A tots i a totes, sorts i encerts. Moltes gràcies.